Desenes de persones s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament d'Alzira, vingudes de diferents municipis de la comarca, per tal de declarar l'emergència climàtica. El que passa és que ara ja la situació ja no és de canvi, ja és d'emergència climàtica i cada volta aquest moviment ha de ser major perquè les conseqüències de la crisi climàtica i social i econòmica que estem patint se van a veure cada volta més a prop, no? Per tots nosaltres. A la concentració convocada per diferents organitzacions s'han sumat alumnes de diferents instituts d'Alzira conscienciats amb la causa. Hem vingut ací perquè creiem que és molt necessari lluitar pel nostre futur, perquè de veritat que és una situació molt perillosa i la gent no és conscient. Perquè no ens pareix correcte tot el que està passant ací, perquè ens estem carregant el món i ningú s'està donant compte i pues volem que això s'acabi. Es poden fer moltes coses a banda de reciclar i informar-se, però també és donar a entendre la situació de que no té molt de sentit fer les coses que estem fent avui en dia si no hi ha un futur per a usar-les. Jo, per exemple, he començat a deixar de menjar tant de carn, deixar de gastar tant de llum, l'aigua poder reutilitzar-la, tot això per a regar plantes, coses. Hem decidit que és hora de lluitar per un futur perquè no tenim ja temps i un futur en el que no tinguem que sobreviure, sinó puguem viure bé, tenir un futur digne i ara mateix això ningú mos ho està garantint. Per tant, n'hi ha que lluitar. És una lluita per al nostre futur i tenim que ficar remei per a aquest problema que n'hi ha en el medi ambient. I hem vingut perquè creiem que és el nostre futur i és la nostra dia a dia i el futur dels nostres fills. I encara que ja s'han passat els altres, també tenim que mirar per el nostre futur, encara que n'hi ha molta gent que no vulgui veure-ho. I crec que per a poder millorar-ho hauríem d'utilitzar un poquet amb el transport públic perquè contaminem molt amb el cotxe i és una cosa principal. Utilitzar menys plàstic perquè cada dia tenim mars i oceans plens de plàstic. Les organitzacions han llegit un manifest i han demanat als governs menys conferències i més accions reals. A més, han apel·lat a la ciutadania a que entenga la urgència i la irreversibilitat d'aquesta lluita.